L'Ajuntament de Figueres triplica la partida destinada a concedir ajuts per a la rehabilitació de façanes. S'ha passat de 20.000 a 60.000 euros. La subvenció representa fins a un 10% del cost de les obres. En el cas d'edificis protegits, pot arribar al 30%. De complicitat entre esforç de l'administració i esforç dels particulars. És a dir, el projecte modernitzador que tenim per la ciutat de Figueres només té sentit si té aquesta complicitat i té aquest esforç entre privats i públics, en aquest cas municipis. I aquesta és una iniciativa que acredita la dinàmica en la que volem entrar. Penseu que s'ha triplicat la previsió pressupostària per fer possible aquests ajuts a la rehabilitació. Estàvem amb consignacions pressupostàries que no s'acabaven exhaurint perquè no es promocionaven suficientment d'uns 20.000 euros l'any. Ara passarem a una xifra que, sense que sigui tancada, perquè es pot ampliar, però ja preveu que sigui de 60.000 euros. Els propietaris o comunitats que es vulguin adherir en aquesta subvenció, l'Ajuntament els bonificarà amb el 90% de l'impost de construccions i amb el 100% dels preus públics per la utilització de la via pública, diguem, posar les bastides o els contenidors per tirar la runa. D'altra banda, el consistori figuerenc ha signat un conveni amb la Diputació de Girona per redactar el Pla Local d'Habitatge. S'analitzarà la situació de la vivenda al municipi i es definiran les estratègies a seguir. Estem en el primer any, un any on de manera experimental hem decidit i hem proposat la redacció d'uns quants plans locals d'habitatge i ens interessava que hi fossin municipis singulars per poder veure realment aquesta necessitat i els resultats. I per nosaltres, municipis singulars, passa per Figueres, a l'Alt Empordà, amb tota una problemàtica urbanística important, amb unes demandes d'habitatge i amb una trajectòria ja també de preocupació pel parc de l'habitatge per acollir a nous vinguts i per estudiar també tota la realitat del món jove.